Anem a l'última part del primer debat del cas Top Paper. Ja havíem calculat l'estadística de costos i el cost de les vendes. Amb això, el que ens queda és determinar el resultat analític d'explotació. L'estructura que seguirà serà la següent. En primer lloc, calculem les vendes, els ingressos per vendes, que serà igual al total de quilograms venuts per al seu cost unitari que el tenim a l'enunciat, en aquest cas 4. A les vendes li han de restar el cost de les vendes, que hem calculat a l'apartat anterior, l'apartat 2. Amb això, el que obtenim, vendes menys cost de les vendes, és el marge industrial. Per obtenir el resultat analític d'explotació, al marge industrial li han de restar el cost comercial i el cost d'administració, que trobarem directament a l'estadística de costos. Per exemple, el cost comercial, si mirem l'estadística de costos que hem realitzat al primer apartat, observem el total i l'incorporem en signe negatiu. Exactament el mateix fem pel cost d'administració. Llavors, realitzem l'operació, marge industrial menys cost comercial menys cost d'administració i obtenim el resultat analític d'explotació per aquest cas pràctic. Amb això tenim tota la informació que ens demanaven a l'inici del cas.